Els reiterats episodis de vessaments i trencaments del clavegueram d'Arenys de Mar podrien tenir els dies comptats. El Consell Comarcal del Maresme ha posat fil a l'agulla per desencallar un projecte que fa molts anys que s'arrossega i que preveu desviar les canonades d'aigües brutes d'Arenys de Munt cap a la depuradora situada en terme municipal de Canet de Mar. D'aquesta manera s'evitaria que aquestes aigües brutes tirin riera avall cap al municipi veí. Una situació que sovint provoca que la xarxa d'Arenys de Mar vagi sobresaturada, sobretot quan hi ha forts aiguats, per haver d'assumir les aigües brutes d'Arenys de Munt. Les obres, que acumulen anys de retard, contemplen la instal·lació de gairebé un quilòmetre de conductes nous, però també la construcció d'una estació de bombament en uns terrenys situats entre els dos Arenys, a la zona de Can Gelpí. Tenim unes obres parades des de fa molts anys al Consell Comarcal. La voluntat d'aquest govern va ser arreglar-ho. Consisteix en arreglar una part del clavegueram i fer una estació de bombament perquè deixin de tenir problemes aquestes tres poblacions. Hi havia un projecte que el que s'ha hagut de fer és encarregar una enginyeria, que això ho vam fer a principi d'aquest mandat, fer una revisió de les mides i d'on havien de passar el traçat. Degut a que hi havia ajuntaments que no estaven d'acord. Hem fet aquesta revisió del projecte, hem fet la revisió dels nous preus i el nou traçat amb les noves expropiacions. Un dels principals entrebancs que ha hagut de salvar el projecte té relació amb l'expropiació de les finques afectades pels treballs. Algunes són de titularitat municipal i pertanyen a l'Ajuntament d'Arenys de Munt, però d'altres són privades. Davant la falta d'acord, el Consell Comarcal del Maresme ha iniciat un expedient per fixar el preu just de les parcel·les que haurà de pagar els propietaris. Tot i que els treballs els finança l'Agència Catalana de l'Aigua de la Generalitat, qui executarà aquests treballs és aquest organisme, el Consell Comarcal del Maresme, que preveu iniciar les obres l'any que ve si no troba cap impediment ni recurs.